L'acte d'exaltació de les falleres majors de la Pobla servia d'escenari per homenatjar a la persona que va ser fundadora de la Junta Local Fallera. És Enrique Raimundo, a qui es cridava a l'escenari per poder fer entrega de la distinció que li dedica la Junta Local Fallera. Per rebre'l, l'alcaldessa de la Pobla, la presidenta i el copresident de la Junta Local i les falleres majors de la Pobla. Enrique Raimundo rebia de mans d'ells la insígnia al màxim guardó d'esta agrupació. És el distintiu honorífic de la Junta Local Fallera pels seus anys dedicats a la festa. Enrique Raimundo agraïa a tots este regal i destacava la seva emoció per este reconeixement. I esta insígnia que m'han ficat i este quadre que m'han ficat el penjaré en el millor lloc i esta insígnia la portaré molt a gust perquè representa 22 anys del meu treball per al pas de l'Ajuntament. Després de molts anys com a president de la Junta Local i d'haver fet de mantenidor de les falleres durant este temps, Enrique Raimundo no va poder deixar de dedicar unes paraules a tots els protagonistes de les festes. I a esta fallereta major infantil i a esta guapíssima fallera major també desitjar-les que passen unes bones festes falleres plenes de llum, plenes d'alegria i plenes de felicitat, perquè jo crec que en el dia d'avui també sempre el portaran dins d'elles perquè és el dia de la seva presentació i a més han recibit a les falleres majors de València. Així és que enhorabona i disfruteu de la festa de les falles en la vostra presentació. Gràcies. Un homenatge en el que Enrique va voler destacar que ell sempre ha viscut aquestes festes on sempre ha volgut participar de tots els actes i on ha comptat amb el suport de la seva dona. Aquí ja és la meva dona, clar, que sempre ha estat al meu costat, sempre, ja ha vingut a tot. Ara ha tingut molta paciència. També a tots aquells que després d'ell han continuat el treball en Junta Local i que permeten que aquests actes siguin cada vegada més importants.